Bon dia, bona tarda, bona nit, espavila, tio, estem a l'antena. Atenció, benvinguts. Fa molta calor, tio. Ricard Turcamada, en actiu. Molta calor per avui estar actius. Traurem el podcast endavant, estarem actius, però fa una calor d'aquestes de xafogó. És estiu ja, és veranito. I jo tremolo pel juliol i l'agost. Bueno, i la nit, com passem la nit, Ramon? Això, com dormim a la nit llavors ara ja? Jo avui ja es pot dir que m'he dit el... com es diu? El nòrdic. Però si fa setmanes que jo estic sense el nòrdic, cabrón. És que m'ara tenia alguna cosa entre... És un bon meló per obrir això, inici de podcast, Capítol 25, no sé si ho has comentat, però bueno, és igual. Capítol 25 de... no sé qui, això, el del dorsal ets tu. A mi, tio, m'agrada dormir sempre entre algú entre les cames, saps? T'ho dic. A part de, diguéssim, la tercera cama, no? Que sempre vols parlar de la teva tercera cama? No, això jo crec que es pot... Bueno, jo només et faré una pregunta. Va, dale. Estàs per sobre o per sota la mitja espanyola? La resposta és clara i et diré catalep. Ho hauran de descobrir, no?, si ho volen. Que gusto, no? Que gusto. Com dirien alguns, que gusto. No, això, però m'agrada tenir el gust de les cames i llavors quan... ja el tenim aquí. Hòstia, però quin pitjor és aquest, boig. Ja el tenim aquí. Mira, seguim, va. No, saps què és això? Això és una... Bueno, és que es pot parlar també de tot el que és la fauna autòctona, no? D'aquí de... Però si tu quan et diuen fauna, en què penses? Fauna? Fauna em venen molts... No, aquestes són les vespes invasores, Són les vespes invasores. Si tu et diuen fauna, en què penses? No, es pot dir perquè ens tanquen el canal, Ramon. Ens tanquen el canal. Vas a dir una racista d'època, no? Sí, no es pot dir. Segueix, perdó. No, res, tio, això, ens ha entrat aquí una vespa... Bueno, però el que comentàvem, que aquesta calor, aquesta xafogó, el pitjor és a les nits no poder dormir, ja estàs llavors cansat tot el dia, la calor... No, avui estem al juny, estem a principis de juny. He dormit fatal avui jo, fatal, I comencem, i tic-tac, Tic-tac. Com diria Pedrerol, si el Madrid gana el Mundial de Clubes, Mbappé, Balón de Oro. Balón de Oro, Mbappé. Bueno, pues res, hòstia, setmana de pont... Bueno, no, clar, feia bastant que no gravàvem. Bueno, setmana passada no vam gravar perquè jo vaig estar... Menda? On vas estar, Menda? A Copenhagen, a visitar els meus amics, tal... Molt fi. Ja ho has vist a Instagram, ho he passat bé... Post de LinkedIn, mete-le ahí like a Sir Borros... I tot, però... Tornem a ser aquí. Tornem a ser aquí, ja. Una setmana més... 10 de juny, Per parlar... Com passa el temps, de moltes coses. Jo tinc preparat una cosa que heu de pensar, que no te l'he dit i potser haurem de preparar una mica, però hem de fer coses de final de temporada perquè que gusto. Este programa lo tenemos que sacar adelante, tot i que ens deixareu començar avui. Bueno, primer, el teu titular de la setmana. Llavors els titulars, abans que et comenci una mica la setmaneta... Bueno, què vols comentar la setmana? S'ha de comentar això un cap de setmana de pont... És que no he fet res, jo soc sincer, em fa ràbia, he fet tan poc sem pot. Tothom a la Costa Brava, tal... Correcte, estava buida la casa. Bueno, vam fer plan, vam agitar plan un código secreto, molt bon joc de taula, molt recomanable, el dissabte... Podríem dir que qui anava amb tu per dia. O qui anava amb tu per dia. No, perquè jo vaig anar... Vas dir que... Jo vaig veure també una, vas dir que el dia... No, però jo l'última... O sigui, tu vas perdre totes les rondes. No. No totes les rondes, vull dir totes les partides. Jo vaig guanyar l'última. Però l'última era una ronda, cabrón. No, vam fer dos al final. Ah, sí? Empatau i tal, sí, clar. Dos vam fer? No, vam fer una. Sí, però aquí... Ets un mentider. Però l'última partida, que és a un sol partit, és com quan a la final de Champions... Borros, no treguis pit, cabrón, perquè vas dir que ens lideraries i ets el coach, o sigui, en aquest joc el coach és qui diu les preguntes, que la gent no sé si ho sap, el codi secret és un joc que es pot explicar, tu poses aquí un seguit de paraules, un 5x5, i és un 2 contra 2, llavors hi ha una paraula... Que 2 contra 2? Bueno, jugues que siguin, pots jugar fins a 4 o 5 en un equip. Correcte, 2 contra 2, correcte. Llavors el que passa és que hi ha una persona que et lidera i aquesta persona t'ha de donar pistes perquè tu marquis paraules. I aquest era el nostre coach, i quan estava ell de coach 2 partides seguides... Mira, tu la teva la vas guanyar perquè van picar la negra. La meva vaig guanyar i jo qui era? El coach. Pom pa dentro, Ramon. Bueno, és igual, no ens fotrem aquí a parlar del codi secreto, però joc molt recomanable. Què més vam fer? Dissabte vaig fer natació, que feia bastant una natació perquè amb el tema del futbol, que estem ja per ser avui semifinals a RMSI, avui en directe Europa League. Avui hauria de sonar l'himne de l'Europa League, no de la Champions. No de la Champions. Li diré, Ivan, fica't de l'Europa League. Li diem quan el veiem. Et banco. A mi em condemnes el... Sí. Na. I surto amb tots, Sí, et banco. Kevin De Bruyne al Napoli, per cert, que ja... Està. Estic pendent de si paguen avui la clàusula de Joan Garcia. De Joan Garcia, que... Mucha calma, ara... No, te passarem la factura. Ara entrarem. No, i explicarem tot el timeline perquè el tenim aquí. Ens haurem menjat
Joan Garcia, me l'has fet. Bueno, potser, com a Marvel, no? La saga del multiverso, doncs potser és una mica el que t'ha prestat un Joan Garcia, no? Però bueno, després entrarem. I diumenge dia d'estar casaminant a El Heredero de Nadal, Don Carlos Alcaraz i Garfia, 5 hores i 29 minuts de partit. I què més? Que al final Imanol Alguacil anirà al Sevilla, Molt bé. Sí, ja estava parlat ja. I també diumenge això, i vam sortir diumenge, hem anat a Almodóvar, vaig sortir. Jo vaig a veure l'última Missió Impossible, que és una cosa que sempre faig amb mon pare. Anar a veure quan surten al cinema tots. Missió Impossible és Tom Cruise? Tom Cruise. Molt fi. I sempre anem a veure quan surten. Per això que no he vist cap de Missió Impossible, tio. Jo totes. Guanyant 5. 5 o 6, no. I estava bé la pel·lícula o què? Més fluixa les... Què tal el CGI? Què? El CGI no saps el que és? Els efectes especials. Que és el que t'explico que està millor. Bueno, tu com a gran cinèfil, no? No, si fos un gran cinèfil no veuria Missió Impossible, saps? Veuria coses més així, que a veure, que després també veiem Oppenheimer... Bueno, ai. Bueno, em dius ja el titular? Jo és que tampoc tinc gaire a comentar més. No, però espera. Encara vols comentar més? Home, per mi un pla molt fino al cap de setmana, para que no dia festa i no hi havia ningú, és que vam jugar, vam muntar la Play 3, vam fer uns zombis... A mi no em fiques en el teu barco. Bueno, perdona, amb el meu grup. Quin joc? Black Ops 1 i Black Ops 2, vam fer uns zombis. Trànsit, no? Trànsit, Killer Totem... Tio, feia... Tens l'Alcatraz? Sí, és que jo vaig pagar el DLC. O sigui, jo la Play 3 ja i el BOU també, no sé si funciona o si no està, però jo recordo amb un germà ens fotíem perquè a Paté i els dos per guanyar Alcatraz era la hòstia. Era espectacular. Tu en recordes que havies de construir l'avió Sí, aquell? per anar fins a l'última zona aquella. Pues, tio, jo no me'n recordo això, ja jugarem, O sigui, jo no me'n recordo de fer-lo, ni res. Vale. O sigui, jo me'n recordo d'haver-lo fet, igual que tens la zona aquella que tens el gos aquell que no para de menjar, després vas a fora, has de pujar les escales, pillar no sé quantes coses per fer, diguéssim, després l'avió. Però jo me'n recordo del seu moment haver-ho fet Estaven bojos. Bueno, clar, però és com, saps el típic vídeo? Cuando la vida sonaba así, yo el típico vídeo de Cristiano Ronaldo así, y es porque tú estabas jugando, digo, cuando tú llegabas a casa y solo querías con tus amigos a jugar a la Play porque querías jugar, qué sé, Alcatraz, y solo habías vivido a Cristiano amb la música de fons. Bíblia. No, i va ser pillar la Play 3 i tornar 12 anys enrere, Vull dir, ara que veig aquesta gent aquí jugant a futbol, tio, a la fase final de la temporada, pues mira aquesta època, literalment. Segon, tercer d'ESO, era aquesta època, tio. Éramos felices, Ramon, i habíamos ganado. Dit això, el titular de la setmana és El Heredero de Nadal ja està aquí. És el titular. Hòstia, havia uns clips, tu, em van molt bé. Cabeza, corazón y cojones, Carlos, vamos. Et banco. Bueno, què vols anar? Tenim sempre al final, no? O vols que comentem? És que... Què vols comentar? És gordo, a mi, perdó, és molt gordo. I em diran el que vulguin, però a mi la Danone Cup, la Danone League, Qui és la Danone League? La Nations League, que a ningú li importa, el Supito de Nacions. me la suda completament, m'explico? Sí, a veure, es pot comentar també una mica, podem anar una mica a Nations League, bueno, vaig jugar al partit, em vaig perdre un tros del partit veient la cerimònia del Carat, també et diré, i tampoc si estigués molt... Res del partit. Et diré que vaig veure el primer gol al marca Zubimendi de rebot, i aquell gol no el veig, i em fico a partir d'allà. I a partir d'allà, domini d'Espanya, t'empat a Portugal Nuno Mendes, que és el millor de l'esquerra del món. Jo ho vam dir aquí fa aquesta temporada, no crec que fa menys d'un any, que és un tio que ja... Per mi ja David no és el millor del món, és Nuno Mendes, claríssim, juga el que vol. I res, t'empat Nuno Mendes, es torna davant d'Espanya amb gol d'Oyarzabal, que aquest tio és un tio a la selecció i és un tio diferent a la Real Societat, no sabem si és per culpa de la Cope o per culpa de Luis de la Cope, per culpa d'aquí, i t'empat un tio de 40 anys que té molta aura com és Cristiano Ronaldo, que és jugar amb un jugador menys. Com va dir Edu Aguirre gràcies a aquell gol Cristiano Balón d'Oro? Ho va dir? Va dir això? Que li den el Balón d'Oro ja. Conya. A mi m'està flipant, perquè és un tio que està allà amb 40 anys... La pregunta és ¿dónde está? Qui? CR7? Lamin. Sí, això es pot parlar. Bueno, a veure, és un crac de 17 anys, però no apareixerà sempre. Jo crec que es va cagar una mica amb Bicho. S'ha d'aplaudir, Aquí. T'has de quedar aplaudint el rival, no es va quedar? Jo crec que, a veure, aquí s'ha comentat per mi el meló, després van anar a la pròrroga, la primera part va dominar Portugal, va acabar dominant Espanya. Per mi el meló de l'ús de la Cope, i que tampoc el vull fonar, que tothom l'està fonant ara amb els canvis i tal, perquè ens ha donat l'Eurocopa també ell, és que crec que en partits grans, i aquí estic d'acord amb una crònica que he vist de Pedrerol, no pots treure els cracs. No pots, i més sabent que se'n van de vacances. És que ara Lamine i Pedri fins l'agost no tornen. O sigui, estem a 10 de juny i fins l'agost no tornen. Fins l'1 d'agost no tornen aquesta gent. Estaran... La pretemporada comença el 10 de juliol o el 12, sí? Un mes de vacances. Un mes. Vale, pensava que tornaven a finals de juliol, vale. Bueno, però és igual, tenen un mes de vacances perquè es fotran d'alcohol i
i de tot, vull dir... Sí, no falta donar detalls. No, de drogues, de tot em refereixo de menjar, d'hamburgueses, No, de s'ha pensat des de ties, pizzas. també. Bueno, això... Taleb, no? Taleb. Té pinta, no? Té pinta, huele. Bueno, hi ha gent que té parienta, tal, no Pedri sé no què. en té, per exemple. Pedri no en té. Fermín sí, avui sí tenia una, no el coneixia jo. Gata Però, only. Gata only. Gata only. Però res, no sé, em sorprèn d'això, que no els canviés, no? O sigui que els canviés, acabar el partit amb Jeremy Pino, Isco i Baena em semblen bons suplents per acabar una pròrroga, 100%, però acabar amb Jeremy Pino en comptes de Lamine, hòstia, doncs no ho sé. I el de Morata jo tampoc el fonaré a Morata, tothom dient el fallarà, no sé què... Ai, Morata és un tio que... la gent penjant que volen matar a seus hijos, no sé què, tot el hate de Morata d'Espanya... Jo em Morata al banco, tio. I és com quan la gent fonava Ferran Torres, tio. Pues jo en una època el fonava, perquè era desesperant. Però, tio, crec que és un tio que s'ha tenillat, Morata, tio. Fa equip, fa vestuari, té el seu gol, Morata té el seu gol, però clar, el fots també a jugar quan et falten 10 minuts, per tirar el penalti. Clar, si fots a Morata per tirar el penalti, doncs aquí permetem culpar Luis de la Cope. Per mi aquí sí, Morata... Si no és de la Copa, si tothom sap que quan tu entres a algú per no vestir del penal, el falla. O sigui, sempre. És que és claríssim. Tu mires dues coses. No, mira Thiago. Mira Thiago en el Mundial d'Espanya contra Rússia. El van fotre a partir del penalti i el va fotre, per exemple, el 2018. Però Iago Aspas també el foten i el falla. Això és veritat, sí. Bueno, perquè amb la pressió, perquè sap que la seva funció és marcar el penal. Bueno, no ho sé, jo no parlaré de Morata, la veritat. Jo és que no vaig veure el partit, no estic opinant. No, I per mi podem fer ja el xec com a la suda. Sí, no. No, a veure, perquè podria ser un dia gloriós per a Espanya amb dos Nations League seguides, però és el que et dic. Jo crec que còmput de global Espanya marxa guanyar el partit, Espanya jo crec que va jugar millor, la Minja que no va aparèixer, li perdono perquè és una competició per mi menor i és normal que un xaval de 17 anys no t'aparegui sempre, i crec que és això, és el que dius tu, és un títol menor, tu estàs aquí amb el Twitter, al final es demostra la importància, i s'ha de parlar de la final de la Champions, clar, no vam comentar. Luis Enrique, això sí que vull comentar-ho jo, és veritat, Maló final de la Champions. Bueno, Garcia, però sí. No, ara anem Joan Garcia, Maló final de... Bueno, bany històric, bueno, màxima golejada. Jo crec que si el Barça juga a la final és completament diferent. 100%. Crec que també... També crec que no m'esperava aquest resultat, No, però per mi Di Marco és aura, o sigui, Di Marco amb el 32 és aura, amb cul de pelo, com és ell, en plan les samarretes, el 32 i tal, però per mi, i es nota contra el Barça, en forma, per mi és el millor carril esquerre del món, i és més difícil comparar-lo amb un lateral perquè sempre és la mítica, però per mi és el millor, però es nota que està de sobrepès, i per mi els dos primers gols són culpa seva. I llavors ja un cop et fiques 2-0 en la final de la Champions, sent un Inter que és viscut de la porteria 0, per dir alguna cosa, doncs és molt complicat. I ja després Sommer no t'apareix, tampoc, que no vaig veure la final, també et dic. Jo sí que vaig veure, el gol t'hi foten pel curt, i eren uns avions, Karabatskelia, Doué, Dembélé, la foto que està Dembélé que surt així, en plan, no sé, ja veus que el partit... Jo m'alegro molt per Luis Enrique, la veritat crec que és un entrenador que s'ho mereixia, que és un entrenador que amb tot el que ha patit acabar d'una manera així, 2 temporades brutals, té opció a guanyar un altre títol, perquè va acabar guanyant també la Copa de França i tal, o sigui, té el triplet, no, té el pòquer amb la Supercopa de França i pot guanyar el Mundial de Clubs, i pot acabar guanyant també la Supercopa, o sigui, pot fer un septet, Luis Padric, pot fer un septet, o sigui, ojito amb Luis Padric, que si guanyen també el Mundial de Clubs, clar, si el tenen el Mundial de Clubs també és molt fort, ojito. Res, dit això, jo et anava a preguntar, que ja ho vam comentar, però tu em saps dir del segle XXI, perdó, el segle XX, estem al segle XXI, sí, però se m'ha anat el d'això, m'he confós amb el Doraemon, que viatjaven al segle XXII, saps? Que anaven al futur. Del segle XXI, les màximes... Val la pròrroga? No val la pròrroga. O sigui, el Madrid-Atlético de Lisboa no val. Les màximes golejades d'una final de la Champions, els més avoltats? El Barça, suposo, al Manchester a Wembley, la segona. 3-1, no. És diferència de 2 gols. No. Ah, no, el Mónaco a l'Oporto o alguna cosa així. Molt bé. 3-0. 3-0, molt fi. I hi ha un altre? I després no hi ha un altre. Correcte, és el 3-0 aquest, molt fi. No hi ha més una diferència de 2 gols, a no ser que sí que comptis la pròrroga. És el Mónaco-Porto. El Mónaco-Porto, això, correcte. No, el Porto guanya el Mónaco, perdó. Això, el Porto guanya, correcte. Pues em va semblar flipant, tio. Després sí que s'ha vist, en els altres anys en 4-1, tal, 4-0 també, de Barça, o sigui, contra l'Esteaua de Bucarest, tal, el Milan, però hòstia, un 5-0, molt fort. Però bueno, jo et dic, jo m'alegro per Luis Enrique, crec que Dembélé guanyarà la Pilota d'Or, perquè ja que Lamine no va guanyar la UEFA Nations League se li complica molt,
i bueno, doncs ja està, és un premi que tothom està d'acord, que és un premi molt discutit, però bueno, és igual. Sí, és l'anti-aura, És l'anti-aura. però és que crec que si vas lo de sempre aquests títols, tal, no sé què, pues segurament sí que l'hauràs de donar a Dembélé. Però Sí, bueno, sí. No, i clar, encara pot guanyar el Mundial de Clubs, està clar. a mi, perdó, que si el Madrid el guanya, per molt d'esto que faci Mbappé, Mbappé per mi hauria de... jugar un mes Sí. no em mereixes esto. I ara ens diran que la Mundial de Clubs és la millor competició perquè li donaran 75 milions, per això tots els clubs estan ara espavilant perquè tanca demà el mercat de fitxatges aquests que han obert de 10 dies per poder fitxar. Bíblia. I el Madrid fitxa Hitchen, al final Carreras no arriba, fitxa No arriba. a Trent, Alexander Arnold, Bueno, Massatuono, Mastud, sí, Ojo, però no arriba, no? Crec, ara. No, El sí Mundial de que Clubs juga. arriba, crec que sí que arriba, Pues tal... Diu que és un fitxajazo, tio, per 40 milions, El que diu Álvaro Benito, que és un tio que sap bastant de futbol, diu que és un bon fitxatge. Home, si el PSG el tenia... River Plate el Madrid, venia, no? El Madrid tal, el va seguir pagar, vull dir... Sí, veurem què tal el Mundial de Clubs. Jo crec que el guanyarà un europeu, fer una mica de prèvia, Sí. i crec que de la resta el més... Qui diries que és l'equip més fort? Que no sigui europeu? Hòstia, et diria potser Inter Miami, A mi és el més fort Los Angeles FC que l'Inter de Miami, Però aquí hi ha Los Angeles FC. Vale, pues que Los Angeles sí ha guanyat la MLS. L'Inter de Miami va convidat perquè tengo a Lionel Andrés Messi Cucitini. Sí. No. Tu per què penses que Messi? Però Messi, Sí. si és que no guanya el Cincinnati, no sé què... ja el Seattle Vancouver Sounders, Vancouver Whitecaps, saps? van palmar. Vull dir, clar, per això t'ho dic. En plan, I va parlar Vancouver Whitecaps la final de la Champions League americana, Que si va guanyar? Que es diuen... Hòstia, t'ho dic. D'aquí digue'm la ciutat i te'l trauré. És que no ho sé, te la dic, Anem a preguntar, qui ha guanyat la final de la Champions americana? Estàs mirant el Flash Score. Sí. Inter Miami, partidos... Ai, no, perdó. CONCACAF. Això. És un equip de... Mèxic, què creus? México. Amèriques, cabron. No, L'Amèrica. No, el Club León, no? Cruz Azul. Club Azul, això. Era complicat. 5-0 els van fotre a la final, a Vancouver Whitecaps. Pues per lo que et dic, i Vancouver Gators va guanyar tal i Cruz Azul no va ni al Mundial de Clubs, perquè després és una mica... No. Bueno, i el Barça no va al Mundial de Clubs, tampoc. No, per això, però bueno. Em sembla una milonga, també. No, bueno, és lo que hay, és d'esto, però jo el que em refereixo és com la classificació al Mundial. Itàlia va guanyar l'Eurocopa i no s'ha classificat al següent Mundial pues, perquè la va liar. Pues el Barça Bueno, ha guanyat clar. ara aquest any moltes coses, però la va liar els 4 anys anteriors que se'n Sí. va anar 2 vegades a l'Europa League. Bíblia. Dos o tres? Dos, Bíblia. Eintracht de Frankfurt i United ens van eliminar a 16 avos. Bueno, no, i ja està, i poc més a comentar. Es pot comentar una mica això al classificatori, que ara que dius lo No, d'Itàlia... jo vull preguntar una cosa del Mundial vale. de Clubs. Mundial Simplement de perquè Clubs. pot donar views, vale? Però el Mundial de Clubs és que dic, no me la pots sudar més. Però Mundial de Clubs, va. Perquè pot donar views al Mundial de Clubs. Mundial de Clubs, qui creus que es classificarà a vuitens o quarts, no sé què hi ha? Crec que es classificaran dos per grup i hi ha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, així que ja seran vuitens. Vale. Dos per grup, vale? Vinga. Dos per grup. Canta'm. Mundial de Clubs, qui creus que es classifica pels vuitens? Sé que la meitat dels equips desconeixeràs perquè jo tampoc, però bueno. Oporto, Palmeiras, Al-Ahly, Inter de Miami. Oporto i Inter de Miami. Jo crec que aquí està entre Palmeiras i L'Ahly. i no Inter de Miami. Ojo a l'Ali també, no és un mal És de equip. xip, no és el blau aquest, l'ex de Neymar que té Malcom i tant. Ah, vale. És un exemple. Vale, llavors no. Vale. PSG, Atlètic de Madrid, Botafogo, Seattle Sounders. Atlètic de Madrid i PSG. O sigui, primer Atlético, segon el PSG. No, perdó, PSG i Atlètic. Bayern München, Boca Juniors, Benfica, Auckland City, que és un equip amateur, no són ni professionals. No, Auckland City és australià, Neozelandesos. neozelandès. I no són professionals. No, hòstia, no sabia això. Bayern de Múnich i Benfica. És que no. Chelsea, Flamengo, Los Angeles FC, Esperança, Tunis. Bueno, mira, aquí d'això. Chelsea claríssim, flamant campió de la Conference, amb el pobre Anthony. I l'altre, m'has dit Botafogo i... Los Angeles, perquè el de Tunísia no el diràs. L'Esperanza de Tunis no. Los Angeles, sí. Ojo, Flamengo, Flamengo, Inter, River Plate, Urawa Reds, que seria crec de Sud-Corea Sí. o alguna cosa així, i Monterrey. Inter i el segon m'has dit? River Plate. River Plate. Dortmund, Fluminense, Mameldo Sundowns, Ulsan HD. Dortmund i... I Fluminense. Fluminense, els altres és que no els puc ni repetir. Manchester City, Juve, Al-Ain, Wydad. Wydad Casablanca. City Juve.
Salzburg, vaya grup de merda té el Madrid. És una merda, per passar. és una merda. No té cap... Què pinta el Salzburg, a veure? Salzburg, què pinta Salzburg aquí? Madrid, Pachuca, al Hilal. Pues aquí et diré Madrid i el Hilal, Sí. Segurament, el Hilal que té en plantilla actualment. Té Malcom, té el Dausari, Neymar no està ja... Hòstia, Yusuf Bunu, Bueno, si no és un mal equip. Koulibaly, Renan Lodi, Koulibaly està? Koulibaly, Tambatki i el Dawassari. El Dawassari. Que te coneixes. Del FIFA, no, Aràbia Saudí. És el capità. Hòstia, Rubén Neves, No és un mal equip. el Dawassari, que és el que crec que dius tu del mig del Sí. camp. Kano, Milinkovic, Savic, Mitrovic, el Dassari, però tenen a Malcom, que aquí no va jugar, però tenen a Malcom. No, 100%. A l'Ali passa el segon. No tinc cap Tenen dubte. en banqueta, tenen a... Això, Malcom, sí. Hòstia, és que l'únic que em motiva al Mundial de Clubs, l'únic és veure Messi, tio. L'únic. Els fan per obert... Ja, i però és que, per exemple, els equips europeus juguen a 6 o a les 9, però l'Inter de Miami juga a matinada. No sé si algun partit... 100%? Deixa'm mirar Hi ha horaris, ja? Sí, suposo. Mira, Canta amb Messi, quan juga Messi? Ali, Inter de Miami, Quan? la nit del 14 al 15 de juny, Hora? a les 2 de la nit. Quina puta merda, tio. 19 del 6, Inter de Miami o Porto a les 9 de la nit, aquest sí te'l Vale, pots ficar. aquest me'l miraré. Que és Sí. d'aquí unes setmanes 17, no, Sí. dijous que ve. Aquest el miraré segur. Dijous que ve. Sí. I després, Inter de Miami Palmeiras a les 3 de la nit. O sigui, en veuré un. Quina puta merda, tio. Clar, pues que si mires, partits a les 6, Bayern de Múnich, Auckland, a les 9 de la nit, PSG Atlètic de Madrid. I espera, hi ha 3 partits, És com una fase de grups de ràpida, no hi ha anada i tornada. No, no. Bueno, a veure què tal. És com que a la vegada te'l veuràs perquè és de veure futbol, perquè és no sé què i tal, però mira, és com està ficada allà i... És que a mi que no estigui el Barça em desmotiva tant. I ojo pel fantasy, Si el Madrid o l'Atlètic arriben als quarts, no jugaran la primera jornada. Sí, Bíblia, ho han dit, Bíblia. Bueno, deixant malo Mundial de Clubs, crec que tampoc té molt més. Podem comentar ascensos de playoffs, també. Felicitar els dos que han pujat ja, oficialment. Qui ha pujat, perdó, Levante i Elx, correcte. I ara, Miranda d'Eurodicta sentència al Mirandés Racing, partit boig, en Duba, que l'Espanyol va caure ja en Pablo Infante, sí. Però en Duba, i després l'altre... L'Almeria, que no té a... Però has vist? Al final diuen que Arribarà. no, però em fa gràcia que era com l'operació Cóndor o alguna cosa així, operació que és està forrat com es diu, el seu... El Luis Suárez, no, el seu agent. El president o sigui, el propietari de l'Almeria, i enviava el seu jet privat a Buenos Aires perquè quan acabés a l'Argentina, Colòmbia, a les 4 de la nit... És que no juga res Colòmbia. Es pugés, i a més no jugarà Luis Suárez de titular, o sigui, és criminal, es pugés al jet privat directe per volar directament a Oviedo, que ja em dius tu l'aeroport d'Oviedo, amb un fisioterapeuta en el jet privat per recuperar-se, perquè dormin al jet privat per jugar al partit. Que fort. Pues pot ser un desencadenant, perquè l'Almeria té molt bons jugadors. No, però dit això, ara avui ha penjat... Almeria contra? Oviedo, que ha guanyat 2 l'Oviedo. Amb Santi Cazorla. Santi Cazorla amb 40 tacos, em sembla molt loco. És històric, el Tartiere. L'any passat l'Espanyol els va deixar a les portes, és l'any que els hi toqui. Tot i que a mi, no sé, com diria a la final, Oviedo-Mirandés. Mirandés vull que passi. Tot i que el Racing és un mític també, el Racing no ve descendir... El Racing ve de... Si pugessin 2 ascensos seguits... No, va pujar l'any passat a... O sigui, a mi també és veritat que si pugen l'Oviedo o el Racing són molt L'Almeria em fa pal. L'Almeria em fa pal, estic d'acord amb tu. Però crec que és el millor equip. Ja, però van perdre els dos la nada, Almeria, el Juegos del Mediterráneo, han de jugar al Tartiere. Que sí que, als play-off, jo vaig jugar l'any passat amb l'Espanyol, passa de tot. La nada, per exemple, l'any passat la nada va jugar-la, crec que l'Almeria va perdre el camp de l'Oviedo o alguna cosa així, a l'Eibar, no, al revés, jugant al camp de l'Eibar la tornada, que l'Eibar havia guanyat el... Anem a mullar-nos, va, qui pujarà a segona divisió, Ramon? A primera divisió. Real Oviedo. Racing i Santander. Són els prèdics. De fet, demà i dijous crec que juguen les tornades, així que ja el cap de setmana ja juga la nada d'això, i la tornada el cap de setmana següent, com va ser l'Espanyol a Sant Joan. No, serà una setmana abans, jo crec, no? No, cap de setmana aquest és la nada. Ah, vale, i el següent. Correcte. I després anem a ascensos a segona divisió, està el nostre Nàstic, que està a la final. El tornaran a robar? Esperem que no. Real Societat pot ser? Hòstia, no ho sé, t'ho dic. Sí, Real Societat, i l'altre és Andorra, no sé qui. Ah, l'Andorra de Piqué està? Andorra Ponferradina, crec que és l'altre. Sí? Sí. A veure, haig de mirar-ho això, Nàstic, a veure... Perquè aquest sí que m'interessa, perquè l'any passat va ser un robo, tio, entre el Barça B, que ha descendit justament, ja ho vam comentar. Es va carregar el Real Múrcia... Hem passat de fa un any que es parlava, no?
un espanyol Barça B a jugar un espanyol B Barça B l'any que ve. Sí, Curiós, no? celebreu, tio, és el vostre títol aquest any. És el vostre títol. Ponferradina, Andorra i Nàstic Real Societat B. Molt fi. Va caure l'Antequera, va caure l'Ibiza, va caure el Murcia i va caure el Mèrida. Correcte. Pues ja està. I els altres dos que han pujat a segona eren el Ceuta i qui era l'altre? El Cultural? Sí, crec que sí. Cultural, no? Qui era l'altre, el que estava des de la Cultural que no va entrar al final? Qui va quedar segon, a veure? Ponferradina, no? Ponferradina, correcte, Ponferradina va quedar segon, és veritat. Uf, jo crec que pujaran Ponferradina i Nàstic. Confiem amb el Nàstic, a veure si tindrien robos, tio. La Real B es quedi a primera ref, em sap greu. Em sap greu per Joan Andreu la Sagasti, però ja cada botilla al Real. Sí, la ja ha jugat bastant aquesta correcte, correcte. La Real B ja me la treu al Pairo, ja. Bueno, serà com el Barça B, tio. No és una eliminatòria difícil pel Nàstic, comparat amb l'any passat. Hòstia, comparar una Real B que s'ha jugat amb uns no saps qui era el davanter del Màlaga l'any passat? Qui? Roberto Fernández. Qui és aquest tio? Havia estat ara a l'Espanyol cedit. En sèrio? Hòstia, no ho sabia. Clar, si estaven el Màlaga i el Córdoba, que són dos històrics de primera. El Barça va arribar a la final. Barça va arribar a la final? Haguéssim pogut posar Barça i Gimnàstic. Ens alegrem que un històric com el Córdoba pugés, no? No m'alegro, perquè són robos escandalós, però bueno, juntament amb el Gimnàstic. La pregunta és, què vols anar ara ja? A Carlos Alcaraz i Parera o Joan Garcia? Podríem passar per bàsquet abans, també. Me la suda que el Barça ha fracassat. Pues és que, si no hi havia... Per mi és cop dur, Jo em vaig mirar... Directe vas veure el partit. Em vaig veure el partit, claro. Per quina web? Buf, no sé dir. No, i la web no te'l vas mirar perquè va ser el diumenge amb el tenis. És que és que t'he pillat, és que no parlarem perquè... No, em vaig mirar el primer partit. Em vaig mirar el primer partit a la Cartuja es diu? No, la Cartuja no, perdó. El Carpena. Martín Carpena. Partit èpic, amb pròrroga, partit de muntanya russa, el de la nada, i vaig pensar que, veient la nada, com va jugar el Barça, i que van fer l'èpica, vaig dir, no hi haurà partit la tornada. I a la tornada, que no el vaig veure, al Palau van perdre de 22. No vaig veure el partit, em sembla una debacle. Perdre de 22 al Palau em sembla una debacle, tio. Independentment que... Seràs un drac. Jo tinc una samarreta dels dracs, em sembla una debacle, això vaig veure el partit. I no vaig veure el partit perquè jugava Alcaraz i Espanya se'n va oblidar i van palmar la pròrroga de 2. El Barça va fer un fracàs, tio. I em sap greu perquè tenen jugadorassos, Kevin Panther, Anderson, com es diu l'altre americà, el Jabari... No, Kevin Panther i Jabari Parker, hòstia, són jugadorassos, tio. Darío Brizuela, però no juguen com a equip, tio. I res, i ja està. I després de base s'ha de comentar, hi ha 1-1. Finals ja entre Oklahoma i Indiana Pacers. Tu qui creus que guanya? Jo és que és... Jo crec que... Com es diu Hallington? No, com? No ho sé. No, home, jo vaig amb Oklahoma per Gilgeous Alexander. Es diu Shea, de nom? No sé. Sí que l'esquena Shea. És un jugador, aquest tio. Perquè nacionalitat? Canadiense. Molt bé. Sí. Això és per Mundial. Per les Olimpiades, clar, me'l vaig treure tot. Espera, deixa'm mirar a veure... Oklahoma. Avui estem aquí amb el d'això. Com està gustant el podcast? Bueno, va parlar Carlitos, del tema Joan Garcia... El primer partit... Va guanyar Indiana. Va guanyar Indiana i el segon d'Oklahoma, i quan es va cascar? 34 punts. Es va cascar 39 punts al Kevin Panther a l'últim partit, 39. Més que NBA, imagina't. I tu el que dius, el Williams... A les finals ja... Halliburton, això, Halliburton. A les finals es defensa, cabron. Ja, Bíblia. Vinga, va, anem amb Joan Garcia. ¿Qué le dice? Que ¡pum! ¡Pa dentro! Ja per disculpar, no. Tenim aquí gent... Bueno, explica després la informació si vols. Explica la història, Ramon. Bueno. Pinxa aquí, com la càmera pinxa. Tota teva, doncs, Ramon. Retratado. Bueno, aquí just fa 2 setmanes vam comentar rotundament que Joan Garcia no aniria al Barça. De fet, i no anaven mal encaminats perquè va ser l'oferta que va rebutjar, que ja estava tot fet, que és el Newcastle, que això sí que ha sortit. Vam dir que el més probable és que aniria al Newcastle i que hi havia altres equips de la Premier que apretaven. Correcte. Que després s'ha demostrat que en aquest sentit tenim raó. I no passa res, i estem donant la... Bé. Dit això, bueno, què va passar? Avui o demà el Barça pagarà la clàusula a Joan Garcia. 25 milionets. I llavors us preguntareu, què ha passat en aquestes 2 setmanes? D'on ens venia la nostra informació? Què ha passat aquí, no? Bueno, la teva, aquí et dono el mèrit a tu. I és curiós que jo tothom que l'he anat dient claríssim tal, me l'he menjat amb patates, sé com la meva primera informació que tenia. Sí. La cosa és que després de l'últim partit de Lliga, on l'Espanyol se salva, recordem, guanyant 2-0, amb 3 parades després del postpartit, pues,
parlaves amb la gent del club, l'estadi i tal, diversos periodistes, i tothom, el xup-xup que Hi havia un clima favorable, no? No, és que Joan Garcia ja havia dit que marxava, i Joan Garcia ja havia assegurat als seus companys, a gent del club, fins i tot a Manolo, que ell s'anava al Newcastle. De fet, ja no a la Premier, que s'anava al Newcastle. Que fort. Però bueno, deia al Newcastle i si no a un altre equip de la Premier. Recordem que Joan Garcia, el dia després d'aquest partit, que és la seva última foto a Instagram, és una foto donant un petó a l'escut de l'Espanyol. És heavy. I dos, això també molt important, Joan Garcia, en un insight que fa l'Espanyol, diu el club més maco del món, quin escut més bonic i tot. Fins aquí. Estem parlant que l'exclusiva aquesta l'hem donat un dimarts. No, un dilluns, perquè ja sabem del dilluns, perquè el dimarts no ha de Copenhague. Bíblia. Total, que de sobte el dimecres comença el Barça a filtrar que Joan Garcia, el Barça, que Joan Garcia s'ho ha de pensar, però el Barça anirà per Joan Garcia, que estan molt fort per Joan Garcia, i el dijous, 5 dies després de que, i de fet, perdó, aquella setmana Manolo surt el dimarts, dilluns a la nit, o sigui que ho escolto el dimarts, a RAC1 i també a la SER, i diu que jugaria un braç a que Joan Garcia no fitxarà pel Barça. Hòstia. De lo convençut que estava Manolo. però no Manolo només, sinó els seus amics o companys més propers d'això. Ell li havia assegurat que s'anava, és que ja et diré ni la Premier, al Newcastle, però bueno, la Premier sempre saps que de sobte pot venir un loco i et paga una millonada més, bueno, i dius, per la fitxa, sí. Newcastle perquè juguen Champions, li paguen molts diners i sap que la Premier és la Premier, sap que fas 2 anys bons al Newcastle i ja te'n vas a on vulguis. Jo deixa'm anar parlant ara i dient coses. Jo entenc que qualsevol porter, abans d'anar a jugar al Newcastle, si et ve el Barça, Tu penses, no? tu penses qualsevol jugador, què hi foto jo anant a Newcastle a viure, podem seguir vivint a Barcelona, i el Newcastle no és el Barça. Si això, jo està ho clar. puc comprendre. Està clar. I si fem l'exemple d'una feina, si a tu et ve, tu que treballes al món farma, la farmacèutica més gran del món, o una farmacèutica que és mitjaneta, pagant-te igual, fins i tot una mica més la gran, t'aniràs a aquesta farmacèutica. O sigui, jo això ho puc comprendre. Però per mi, i evidentment això és romantitzar el futbol, i el futbol ja no és així, però per mi el futbol són els sentiments també. Sí, si no, sí. ja no és futbol. Bíblia. Que és així, que ja el no futbol és de la gent, et banco. Clar, però el futbol ja no és de la gent, és veritat. Tots els clubs ara són empreses i els jugadors són treballadors. Marionetes. I es mouen d'un lloc a un altre per diners i tal, i és així, ho hem d'acceptar. Sempre et queda el desto de pensar, hòstia, els jugadors pues, senten la samarreta, per sentiments no farien això, l'altre. Tu vols pensar que cap jugador d'aquests joves del Barça li vindrà un PSG amb 222 milions i et farà un Neymar? No, que s'imagina el Madrid. No, però no el Madrid, és igual. Tu et faria molt mal que a sobte ara et vingui el PSG i Lamine s'anés per 250 milions com va fer Neymar. Et faria més mal segurament que Neymar perquè Lamine consideres que és algú de la casa. 100%. Pues, això. Dit això, aquell dijous a la nit que estem comentant hi ha un sopar entre els agents de Joan Garcia i familiars seus propers. Els seus agents són els mateixos agents de Dani Olmo i el pare de Dani Olmo treballa en aquesta agència. I aquesta agència té molt bona amistat amb la Porta i el Barça. I a més amb Fabrizio Romano i tot això, i per això hi ha tantes filtrades. Per això ens hem passat 2 setmanes que s'ha viscut tot això al dia a dia, o sigui, a l'hora ens retransmetien què està passant a uns i altres. Clar, Fabrizio Romano, mira, et faré una pregunta. Qui és Fabrizio Romano? Parèntesi ràpid, perquè jo al final ja em vaig ser... Fabrizio Romano és un periodista esportiu que el que ha aconseguit fer molt bé ell és tirar de contactes. Què passa? Aquest tio estava a Sky Sports Italia, feia molt bé, molt bona informació, et podria dir un Gerard Romero, i aquest tio, una cosa que és veritat és que tu et semblarà molt d'esto, però Milan és un centre molt important de fitxatges. Molta cosa passa per Milan, encara que tu no t'ho sembli, molta cosa de futbol passa per Milan. Milan i Inter sempre han sigut grans equips històrics, hi ha molt moviment allà. O sigui, sempre es diu que les grans ciutats que hi ha molt moviment són Madrid i Milà, perquè l'Atlètic al Madrid també dona molt joc, l'Inter tal, Itàlia també sempre dona molt joc, Alemanya no dona tant joc, tens el Bayern, però sempre el Bayern són fitxatges molt de dins el que és la Bundesliga. Sí. Anglaterra també hi ha molt moviment, i Londres també pots dir que és un altre centre així, però no sé, tu no et semblarà, però sempre s'ha comentat molt que, i és així, Milan té molt moviment. Allà va Modric també. Exacte. I Fabrizio Romano, jo l'únic però que li fico és que ara s'ha venut a clubs i agents. Tu veus posts i de sobte es nota molt que la gent de Joao Félix li ha dit, fica un post de Joao Félix is training very hard to come back, no sé què, perquè els clubs vegin aquest tuit, perquè evidentment té moltes visualitzacions, i pensin en fitxar Joao Félix. O Joao Félix té 3 molt bones
ofertes, quan en veritat no en té ninguna, Per pujar el valor. per pujar el valor i que algú vagi per jo, etc. Vale, parèntesi tancat, molt bé. Què passa? Que els seus representants, això no és informació, això és opinió pel que he anat llegint i tal, no sé què, li mengen, jo crec, una mica el coco Joan dient-li, tens l'oferta del Barça, et paguen molt bé, després que et paguin molt bé segueixes a Barcelona. Quan li pagaran, se sap? No, t'oferiran, curiosament, això no se sap perquè clar, és del Barça, no sé, t'ofereixen ser titular i li diuen que li queda només l'oferta al Newcastle, però que li ha de dir ja sí o sí abans de les 12 de la nit, per tant li fiquen superpressa, i que l'últim altre club que ha pujat fort per ell és el Bournemouth, ficant-li molta pressa a Joan perquè decideixi o Bournemouth o Newcastle en aquell moment o el Barça, sabent que dic jo que el City també just aquell matí havia preguntat per Joan Garcia, no havia fet com el Barça ja pràcticament el contracte, no sé què i tal, però escolta, com està Joan Garcia, no sé què i tal, i sabent que equips parlàvem dels grans d'Itàlia, doncs també el gran d'Itàlia havia preguntat per ell. Seguim, perdó. Dit això, jo t'haig de dir, jo el que sabia era el del Newcastle i tal, tot això és el que jo he anat llegint una mica sí, i el que jo, opinió meva, no, això no és informació en cap moment. Dit això, Joan Garcia sembla que en aquell sopar dona llum verda als seus agents per negociar amb el Barça, dient que s'ho pensarà durant el cap de setmana si accepta l'oferta del Barça i també dient que rebutgin la Newcastle aquell mateix dijous. Joan Garcia, per exemple, se'n va, sent les fotos mítiques, per exemple, estan Pol Lozano i Jofre, se'n va a la Fórmula 1, al circuit de Montmeló, que era aquell cap de setmana, representa desconnectar i tal, mentre els seus agents negocien el contracte, els anys, oferir la titularitat, bueno, la fitxa i tot això. Total, que no passa res el cap de setmana i el dilluns a la nit explota ja la notícia perquè tots els periodistes afins al Barça la treuen, Joan Garcia li ha donat sí al Barça. Que em fa molta gràcia a mi que ens hem passat una setmana que Joan Garcia era jugador del Barça. A aquesta hora, demà ja segurament a l'hora que traiem aquest podcast ja s'haurà pagat la clàusula, perquè demà a la tarda ja estarà pagada de pinta, però a dimarts a les 6 de la tarda Joan Garcia segueix sent jugador de l'Espanyol, que a mi em fa molta gràcia. Que el deien, no, el Barça em feia gràcia. Tots els periodistes dient, no, el Barça ha de negociar amb l'Espanyol, i l'Espanyol dient, o clàusula o res. Està clar. Perquè el Barça volia pagar plazos. Al final, entre lo de l'Englet, la venda d'Alex Valle, també 6 milions al Como, i després que per Tauribol va ser rebut 7 i pico milions i tal, podran pagar els 25 milions més l'IPC, que la clàusula no són 25, són 26 i alguna cosa, i no són més perquè Luis de la Cope no ha volgut, però això és un altre tema, ja ho hem discutit. Total, estem el dilluns a la nit, ja sembla que Joan Garcia ho ha acceptat tot i tal, i llavors ara, des de dilluns passat fins ara, és cada dia Fabrizio Romano penja el mateix tuit, tothom, el contracte està ja fet, només falta la clàusula, avui ja sembla que Joan Garcia sí que ha firmat el contracte amb el Barça, i ara només falta que el Barça dipositi els 25 milions, crec que són 26 i alguna per l'IPC, a la Lliga de Futbol Professional de Joan Garcia. La situació és aquesta, com s'ha i Joan Garcia serà jugador al Barça, i ara obrirem l'altre meló, potser tal, però deixa'm acabar una cosa que vull comentar de Joan Garcia, que són més els sentiments i tal, que és que Marc-André Ter Stegen al Barça li obrirà la porta. Això és el meló. Que fa gràcia que Ter Stegen tot molt bé, i a la que se l'han volgut treure, el Barça ha filtrat, que Ter Stegen es va enfadar per anar a Milà, per això no va anar per no ser titular, que tampoc va voler parlar al final de la Rua al Camp Nou, etc. Bueno, interessat, no interessat, segurament molt interessat de part del Barça. Si no es fitxa Joan Garcia, dic jo que això no ho filtren. No ho han filtrat durant un mes. Però bueno. Dit això, jo, la meva sincera opinió, jo vaig dir, Joan Garcia té dret a fer el que vulgui, i aquí de fet vaig dir, si se'n vol anar al Barça, que se'n vagi al Barça perquè s'ha merescut la temporada. Un cop ha passat, no seré hipòcrita, o sigui, i diré el que jo sento. Crec que no ho ha gestionat gens bé, perquè ell pot sortir i dir, mira, tio, ho sé, em sap molt greu, tinc ofertes aquestes i aquestes, però és que el Barça m'ofereix això, jo no puc dir que era el Barça, jo vaig dir el Barça i tal, el tio calladíssim, diuen que està preparant un supermissatge a l'afició espanyol perquè la gent el cregui, no sé què i tal, quan no servirà d'absolutament res, això també estem d'acord. Bueno, amb totes les panques de traïdor i tal, vull dir, és evident. I dintre això, a mi em sap molt greu, però un tio que porta des dels 12 anys a l'Espanyol o 15 anys a l'Espanyol, o sigui, 10-12 anys de cantera, que la seva família és de l'Espanyol, que el tio ha mamat espanyolisme, que has mamat els derbis des de petit de l'Espanyol, que saps com ningú neix en l'Espanyol a tal, no te'n pots anar al Barça. Sent l'ídol que tu ets ara. O sigui, per mi aquest any els ídols dels nens, o sigui, els nens aquest any, mai s'havien venut tantes samarretes de porter com aquest any a l'Espanyol. Els nens tenien Joan Garcia, bueno, potser algun any amb Kameni i tal, però m'entens, des d'aquella època no. Des de Kameni era el porter més mític que heu. Els ídols eren Puado i Joan Garcia. I és així, i sembla que Puado sembla que renovarà, però de moment també la cosa està una mica a veure si renova o no, perquè si no
per el sentiment perico, És duríssim. si Puado, i això existe, Puado li pagaran com si fos el millor jugador de l'Espanyol pràcticament, i Puado en els millors espanyols seria top 3 jugador. Sí, ho hem dit. Sí. Però simplement perquè no pots deixar que en un mateix estiu et marxin dos figures com de la cantera, com Joan Garcia i Puado, les de renovar, i és així, és el que hi ha. Però i em sembla que se'l renovi, vull dir, al final t'ha fet 12 gols, és un tio treballador i vinga. Però el que deia Joan, sap més greu de Joan és no te'n pots anar al Barça, tio. O sigui, no te'n pots anar al Barça. Jo sí t'ho amb tu. Sap greu. O sigui, i em diran no, perquè tu poses, el que et deia, a una feina, et ve el millor equip, pots guanyar títols, tal, no sé què, que sí, que tot això ho compro. Però, tio, això és futbol, són sentiments és la gent, i no puc comprar. I avui es filtra, no, és que Joan Garcia era el jugador més mal pagat de la plantilla amb només cobrant 300.000 euros per temporada. Això és fals, ho ha filtrat. Els seus d'estos per fer quedar l'Espanyol com el dolent de la pel·lícula, que Joan Garcia l'única decisió que tenia era fitxar pel Barça. Ja està. Com es diu? És fals, això? Sí, és fals. Cobrava més. Sí. I no era... no sé quan cobrava. No, però de fet es veia públicament, no? Però no sé quan cobrava, però que era el que cobrava menys de la plantilla, segur que no era. Això segur que no. Em sembla una barbaritat. Això segur que no. Un tio que t'ha salvat la permanència, em sembla una barbaritat. No, i això ha passat, vull dir, i pot ser que Joan Garcia cobrés 300.000 euros perquè se'l va renovar abans de que fos tal, però llavors, ole per l'Espanyol per haver tingut un porter un any amb 300.000 euros, vull dir, és el que hi ha. Però llavors no estan mentint aquests medis que diuen això de 300.000. No, el que t'estic dient és, jo no sé quan cobrava, però que era el que menys cobrava la plantilla, segur que no. Això és el que estic dient. S'està dient com aquí que és el ningunejant i que ha marxat del Barça perquè l'Espanyol el volia renovar. Joan Garcia a l'Espanyol va dir, escolta, jo marxaré aquest estiu 25 milions, ho deixem així, l'Espanyol li va haver cobrar els 25 milions perquè necessita cobrar abans del 30 de juny 9 milions per quadrar comptes i la resta per intentar fer reforços i el límit salarial i tal, per l'Espanyol li anava bé, al final anem aquí de quartos, hòstia, són 25 milions, és el que hi ha. Que entren molt bé. O sigui, tot això, a mi que Joan Garcia marxi a l'Espanyol aquest estiu, és que jo tenia, tothom ho sabia des del dia 1 de setembre, quan va tancar el mercat i no se'n va anar a l'Arsenal, tenia claríssim que Joan Garcia el 31 d'agost de l'any següent no estaria a l'Espanyol. Si ho tinc claríssim, a mi el gest és marxar al Barça. I dit això, jo pitar-lo no negaré, potser el puc pitar avui, al final puc pitar, però no l'insultaré, no li diré res i tal. Però la situació, com es doni la temporada, com vagi tot i tal, li pot quedar. No, lo de Figo pot quedar una anècdota. Ja, sí, totalment. Si Joan Garcia és com... Era un baluart. No és com si ara marxar a... Ter Stegen a l'Espanyol, Ter Stegen al Madrid. Per mi és el mateix. Sí, per això, però no és com si marxa... És que et ficarem si el de l'Espanyol. No és com si marxa ara, jo què sé, Kumbul, bueno, és que està cedit, jo què sé, un jugador així era... I l'Hilali. No, Omar no, perquè també és de la cantera, però tampoc faria tan mal. Però el que dic, no és com si ara Roberto fitxa pel Barça. Ja. No, és que Joan Garcia era... Ha estat una figura com... de que la gent s'ha reflexat en... O sigui, l'Espanyol sempre ha necessitat jugadors de la cantera que sentessin l'escut, que no sé què i tal. Pues això, i va i te'n vas al Barça, o sigui... Bueno, jo ja estic més tranquil perquè ja ho he assimilat tal, però recordo el moment que més estava amb l'Ivan i m'ho va dir, quan vaig llegir la notícia que se't anava i tal, no sé què, jo em vaig quedar dir... Bocabadat. Sí, no entenc. O sigui, no entenc. Jo estic amb tu, jo quan vaig veure la notícia tampoc ho vaig entendre. I et diria que tampoc estic content de la jugada del Barça, O sigui, potser et surt molt bé i és un tio que realment, jo ho vam dir aquí, jo crec que estarà al Mundial del 2026, d'aquí un any. Bueno, jo crec que estarà, l'únic que el titular estarà entre ell i Unai Simón, al final Unai Simón també... Però jo crec que si ha fet això és perquè aquest tio vol ser titular al Mundial. I sap que si se'n va a un Newcastle i tal, li costarà més. I sap que si se'n va al Barça i fa una temporada top, com ha fet amb l'Espanyol, que no la farà, perquè serà un rol molt diferent, on tindrà molta expressió, perquè rebrà la meitat de xuts o una quarta part dels xuts que rebia amb l'Espanyol, perquè l'Espanyol era el que li generava més i el Barça li generava poc, perquè són equips diferents, i ell creu que amb això és la bala que pot anar al Mundial. Ell la liava, no l'ha liat, només l'ha liat que ha compartit a Cornellà, o sigui, tal, Joan, o sigui, és que Joan se'n va a qualsevol altre equip, i qualsevol dia que visiti Barcelona anem a buscar l'aeroport de genolls, saps què vull dir? En plan, li fem el passadís a Cornellà al Prat, o sigui, he recordat... Però saps què passa? Per mi, Joan, és que és molt dur fer un canvi d'Espanyol al Barça. El que hauria fet Joan, jo crec que és això, estar un any al Newcastle i després, si vols, te'n vas al Barça. Si tu fes un temps per mi, tu ets Joan, i tu fes un temps per donar al Newcastle, fer una bona Champions, un bon paper i tal, i l'any següent, si vols, te'n vas al Barça. Perquè hi ha la gent de l'Espanyol, aquest sentiment que estic d'acord amb tu, jo no el tinc, però jo el tindria si em passés amb mi amb un altre jugador, no sé tan dur, perquè dius que és un jugador top, se me l'emporten... Que jo la meva edat... Com Darder. Hi ha la gent, no, però jo la gent més gran, o sigui, jo l'última persona, i mira que va marxar per la Porta Gran, i si pot que torni aquest any o l'any que ve, no, Gerard Moreno.
Germán. Però hi ha una vegada ja el de Gerard Moreno que va marxar bé, o sigui, no tal. Jo recordo que més, en aquella època tenia 15 anys o així, va ser com el meu últim ídol així a l'Espanyol. Jo a partir d'ara, jo sé que quan jo fitxa per l'Espanyol, l'has de gaudir els anys que està a l'Espanyol, però ja no queden els tamudos, no sé, que juguen Sergio García, que fins i tot va jugar unes quantes temporades. O sigui, no queden aquests jugadors que juguen, o Luis García... Per amor al club. No, per amor al club, o que a vegades pues, Tamudo el van vendre perquè l'Espanyol no estava diners i el tio va marxar plorant, i quan va tornar era el tio més d'esto, perquè no se'n volien jugar al Celtic de Glasgow. No per això, però em prefereixo, evidentment abans hi havia molt més sentiment perquè hi ha mítics jugadors de no sé quants equips que se'ls recordaran tota la vida, però hòstia, per mi hi ha límits, i jo no ho prenc, saps? Jo penso el pobre nen de 5 anys que es compra la samarreta de Joan Garcia i la seva mare va al Superland i tu, que sabies que Joan Garcia se'n va al Barça, i el tio no s'ho creu perquè diu, però si el Barça és el rival. Jo a mi això no m'afecta, jo és més aquesta circumstància de hòstia... Jo... Pues sí. Jo et diré aquí un hot take que quedarà gravat, i em puc equivocar com me la vaig menjar amb Xavi, Ho vam dir fa 2 setmanes, ho tornaré d'aquí. Jo crec que a Joan Garcia no li sortirà bé el Barça. Crec que és un porter, i ho dic de veritat, crec que és un porter que té moltíssima qualitat, però crec que és un porter que a nivell psicològic estant al Barça es pot veure eclipsat, tant per l'afició del Barça, perquè l'afició del Barça tampoc rebrà bé un porter català-lí o que no et rend... O sigui, l'afició... Escolta'm, si juga bé, el Barça voleu resultats, si Joan Garcia para ja està. Sí, però si Joan Garcia no para, o si Joan Garcia les poques que té no les fa bé, que quan un porter comença a seure amb Courtois la primera temporada, que jalava com un animal, i era el millor porter del món, Courtois el Madrid ha fet molt bé aguantant-lo, però la primera temporada, quin era Courtois? S'ho jalava tot. Joan Garcia li pot passar un Courtois i el Barça no li perdona ni una. No li perdona ni una. I a part, dit això, crec que fer aquesta jugada sentenciant a Ter Stegen és un error. Perquè estàs sentenciant un capità que portes el 2015 mamant, que és un exemple per tota la plantilla i que és un porter que és lesionat, és un exemple. O sigui, jo crec que aquí la jugada no és bona. El que anava a dir és, veurem el tema Ter Stegen com acaba. Jo tampoc tinc tan clar que el... O sigui, l'únic que veig a favor del Barça és que Ter Stegen vol jugar al Mundial del 26 i si li diuen que serà suplent no es quedarà al Barça. Però clar, a veure com acaba el tema Ter Stegen, és un capità, cobra el que cobra, té contracte fins al 2028 i evidentment, hòstia, diem de les agendes que el Madrid no s'ha hagut d'espedir les agendes, per mi Ter Stegen no era el primer escaló, però és un segon escaló d'agenda del Barça. I llavors... Després de Valdés, Ter Stegen és per mi i estrella allà amb Valdés, allà amb Valdés, tio, un tio que ha guanyat una Champions des del 2015, estan allà sempre, un porter garantia, és un exemple pel vestuari. Per mi, si el Barça s'acaba carregant a Ter Stegen per Joan Garcia, t'ho dic, per mi és un error. Si vols fitxar Joan Garcia i el tio s'està combatint la titularitat amb Ter Stegen, t'ho puc bancar. Tec que es quedi, de tercer, de segon, a la Copa, per anar rotant, ho farà bé, i Tec li és igual. I puc entendre que els dos junts no vulguin estar, però per mi és un error quedar-te amb Joan Garcia, pagar 25 milions i xutar Tec. O sigui, xutar Ter Stegen, per mi és un error. Però bueno, dit això, ojalà confio en el seu potencial, que és un porteràs. L'altre dia em vaig veure un vídeo de 19 minuts de totes les parts de Joan Garcia a la Lliga. És un escàndol. Tots els punts que t'ha donat. Tots els punts que m'ha donat, que al final no m'ha servit per guanyar-te, però els punts que t'han donat per salvar-te, això sí que és una realitat. I crec que estic d'acord amb tu, que no he fet la decisió correcta. Pensant com a club, per la realitat que hi ha Barça-Espanyol o Barça-Madrid tal, no ho pots fer. Aquí 10 anys, vale, sí. No ho pots fer. Si gent del Barça sí, que haureu dient que també és canterano al final, com us agrada fer aquestes coses. Però vull dir, si no li surt bé el Barça, tio, si hauràs perdut ser una llegenda de l'Espanyol, com fan els típics que s'acaben retirant aquí, acaben venint. Gerard Moreno vindrà, que es lesionarà cada 2x3, és un jugón igual. L'any que ve, com si juga amb cadira de rodes a Cornellà al Prat, saps? Que vingui quan vulgui aquí i jugui una temporada. O Darder. I ja digui tothom, Gerard Moreno. O Marroca. Darder no va sortir bé. Marroca, per exemple, Don Marroca Junquer, quan vulgui pot tornar. Juncal, no? Junquer. Juncal és... On està? Està al Valle? Al Betis. Però Darder, per també les formes que va marxant, no podrà tornar a l'Espanyol. I és una llàstima, perquè per mi Darder... Bueno, va baixar, va tornar a pujar a l'equip i tal, i ja no aguanta el segon descens, també es pot entendre, vull dir, amb el temps el Joan pues, quedarà més així, però aquest any serà una temporada calenta. Derbi 1-1, minut 75, darrere la porteria, més és porter, saps, que té com Courtois, que el Calderón li tiren d'esto, serà un show, ja veuràs. Serà un show i, bueno, et dic, si farà una temporada, és un tio que mentalment haurà aguantat molt la pressió, perquè tindrà molt... O sigui, aquest tio sap que ve el Barça i té una pressió espectacular. Té un any. Sí, no. També el Barça paga 25 quilos, que no és 60. Ja, però un porter de 25 quilos està mal, Sí, però que ho val, ho val i és barat. No sé què i tal, tot s'ha pagat 80. Bueno, mira Kepa, el fitxer de Kepa, 80 milions, com Hazard un fiasco. Perquè és que ser porter no és fàcil, i ser porter de l'Espanyol és més fàcil.
perquè te'n xuten 10 i si la primera te la pares ja vas amb la moral, el Barça te'n xutaran una, si aquesta una de la foten t'ensorres. No sé si porten equips grans, és molt difícil. Llavors jo crec que el fitxatge no sortirà bé, però bueno, és el meu hot take i ojalà m'equivoqui. Dit això, anem a parlar ràpid d'Alcaraz. Ara deixem aquí el micro a mi. Jo ja sabeu que tinc molt recent la despedida de Nadal, el coment de Nadal, i més el que li van fer Roland Garros amb la plaqueta dels 14 Roland Garros, i em costa tenir a dintre Alcaraz. Llavors jo estava veient el partit i veient el partit de Sinner, que per mi a 4 sets, a 5 ja potser no, a 4 sets es mereix guanyar el partit, per mi no hi ha dubte, juga un partit excels, a winners, a pocs errors, un estoicisme brutal, no s'immuta en cap moment del partit menys el 5 és que hi ha por a pera al cap, i és normal. Crec que el Alcaraz és digne d'elogi, i crec que és l'heredero, el verdadero heredero de Nadal. Però per exemple, Alcaraz, jo vaig, sí, o sigui, per mi... Vaig veure els 5 i mig de partit, jo. Sí, jo també, dues. També, sí, vale. Sí, vaig tot el partit. Sinner, com dius tu, més estoic, Sinner li fot unes hòsties a la pilota impressionants. Alcaraz comença a saber jugar quan entén que l'ha de fer deixades, l'ha de treure una mica a la posició. Ha de canviar el joc. No li ha de intentar fer un combat a veure qui li fot més hòstia a la pilota. Sí. I per mi, Sinner té el partit allà. Sí. I per mi Sinner és molt més regular, o sigui, Alcaraz està 2 sets que pràcticament no apareix i de sobte et sembla ja que fot unes tejades, unes tornades, o sigui, fins i tot l'últim punt que fa per guanyar el partit, que li fa el passinxó d'aquests és espectacular, però jo sincerament el que crec és que bueno, el moment clau del partit és quan aixeca les 3 boles de set. No, home, de partit. Ai, de partit, perdó. Les aixeca, li fa el break després, i Sinner i a l'últim set Sinner fa el mateix i li torna el break, que diu molt de la meitat de Sinner aquí, sembla que tal, i després sí que es ve que en el super tie break Alcaraz juga el que vol. No, jo et dic, és un partit que jo crec que és dels partits, et diria top 3 èpics que jo hagi vist, no sencers, perquè el de Wimbledon no el vaig veure, per exemple, i el de l'Australian Open del Nadal contra el no el vaig veure sencer. És el primer partit que he vist sencer de tenis, és l'Australian Open. Sí, jo aquella vaig veure un tros sencer, no? Els primers dos, veient el 2-0 el vaig deixar de veure i em vaig ficar amb el 2-2. Però crec que després d'aquests dos que hi ha, que és el tercer partit més èpic que he vist mai, t'ho dic de veritat, I hòstia, és un partit que veure terra batuda, les hòsties i a la posició que juga, jo crec que és un partit que ja està a la història, per ser el partit més llarg de la història de Roland Garros, i dels partits amb més hòsties i més velocitat de bola i de joc, ja entrant amb Nadal, Djokovic i Federer, perquè jo amb Nadal, Djokovic i Federer he vist partits així a Wimbledon, a pista dura, a Australia Open o a US Open, però veure un partit així a Roland Garros amb com és la pista d'arcilla és molt complicat. I hòstia, això diu dels dos, tio, que juguen a un absolut crucero. Em va agradar molt l'estoicisme dels dos amb 2 boles que toquen la línia i se les deixen, les paraules del final, perquè ja et dic, amb això de la cerimònia i tal, em va agradar molt, que és un exemple. Sí, dels toros. I després també el que anava a dir és que jo ho vaig dir, que amb el 2-0 hi ha el xat gravat de que jo dic que Carlos Alcaraz remunta, perquè aquest tio amb la... T'has escoltat, t'has de passar una mica de retransmissions i una de la Copa que diu però com van a remontar si esto es la Philippe Chartreux y hay un español, saps, superpatriòtic. No. Lo que està fent Carlos Alcaraz amb 22 anys és... T'haig de dir que també et dic Nadal... És digne de Nadal. Sí, però Nadal portava el mateix... O sigui, que a mi em sembla que Nadal... Portar els mateixos slams. S'ha parlat molt dels últims anys, de lo bé que seguia competint fins abans de l'última lesió i tal, i com s'ha anat sobreposant, però és que Nadal era una puta màquina quan era jove també. O sigui, que sí. Realment al mateix dia, a la mateixa edat, han tingut els dos 5 grans slams. Sí, ho han dit. Un és Wimbledon i l'altre és Roland Garros, diguéssim. És fort. O sigui, diguéssim que Alcaraz té un gran slam més per superar-lo. Perquè Nadal va guanyar Wimbledon, que és més tard. Saps? Si el Alcaraz guanya Wimbledon no supera. O sigui, amb 22 anys, no sé quants mesos i tants dies he guanyat el mateix. Molt sé, no, que són 5. També t'haig de dir que segurament ara Wimbledon Sinner li va millor que Clay, o sigui... És que jo et dic una cosa, Sinner és més complet que Alcaraz, Per mi Sinner és més complet. Jo crec que a la llarga Sinner el veig més com un Djokovic que es pot convertir en top històric que Alcaraz, perquè Alcaraz on ell és superior és arcilla, és com Nadal. Sí, que Alcaraz té molt bon winner. Se li dona millor Wimbledon i a les pistes dures que a Nadal. Això sí, 100%. Les pistes dures se li donen molt millor que a Nadal, però Sinner
jo crec que té més fiabilitat que Alcaraz a pistes dures. L'any passat no juga a Wimbledon, Sinner crec que no juga, o si juga el guanya Alcaraz patint molt, però jo crec que, és a dir, el nivell que ha tingut Sinner al US Open, a l'Australia Open i aquí, que és una superfície més difícil jo crec que per ell, i ja tanquem, crec que li donen més mèrit, una mica més de mèrit que Alcaraz. Jo per mi dos detalls, ara ja passa i tot, però crec que el públic també animava tant, no sé si a la llarga el cas de doping li passarà factura, És veritat. per de cara a la gent, o sigui, sempre tindrà una mica de taca, crec jo, a l'expedient, perquè a més així és com el ciclista que ha donat doping després torna a guanyar, bueno, tal, però sí, sempre costarà més. A més 3 mesos. Tu digue'm, tio, és un flip el seu caràcter, em flipa el seu caràcter quan després a la roda, bueno, a la cerimònia agraint al públic que no va estar amb ell la major part en tot el partit i hòstia, el veig un tio que també té mèrit, que tot i la història aquesta del doping, que és la que li passa factura, va tornar a Roma. Va estar 3 mesos inactiu, anar al gimnàs... Sí, però jo és el que vaig llegir també, que parlaven també a Eurosport de 3 mesos tal, com si hagués estat 3 mesos lesionat, no va competir però va estar 3 mesos entrenant. Sí. Que no és com si m'he trencat el creuats. No, és igual, m'he trencat el turmell. Però el ritme de competició no el tens. Sí, això estic d'acord. I t'arrius una final a Roma que perds contra el Alcaraz també... És que a mi el nivell d'Alcaraz i Sinner em semblen tan superiors a la resta, Sinner, Alcaraz del mateix, Djokovic i la resta, que un Sinner al 80% potser es podia carregar qualsevol i durant el torneig va agafar l'experiència i després carregar-se. Dit això, i ja tanquem tal, simplement 2 coses. Una cosa, perdó. Crec que Wimbledon el guanya Djokovic. Hòstia, és un molt bon hot take, Jo et dic una cosa. Sense tenir ni puta idea de tenis, però crec que és com l'últim gran. Jo crec que l'any que ve ja ha dit que no girarà Roland Garros, ara ja anirà més així, però crec que aquest any vol anar... No, el seu objectiu és Wimbledon i US Open. El partit de Djokovic, que jo sí que em vaig mirar també a semis, contra Sinner, és un escàndol. És un escàndol dels meus partits que he vist jo de Djokovic, Jo l'igualaria al partit que fa Djokovic fa un any contra el Alcaraz que el guanya a la final dels Jocs Olímpics. És un partit espectacular. Si pega el partit és perquè Sinner no li deixa una. La diferència amb Alcaraz és que Alcaraz, quan només els millors del món ho poden fer, ell ho fa també. I juga en el super tie break, juga millor, en els punts claus juga al 100% i l'altre juga un 9,5, però Sinner no li deixa ni pisca. O sigui, el partit de Djokovic és un escàndol. O sigui, sí que et dono la raó que si Djokovic juga a aquest nivell Wimbledon, ojito. Bueno, deixarem aquí el podcast d'aquesta setmana, veurem quants més gravem d'aquí final, encara un parell més podríem gravar. Sí, fins al col·le tanqui. Sobre la gent de la selectivitat que estan allà. És veritat que juguen aquesta setmana i estan allà, no? Que comencen i esperem estar a la final del següent dijous. Adéu.